sobre fiche de vendes més al d'Europa. Vivendes. Has de vendes. El centre de Londres. La boira i la mala il·luminació de la rua van ser la causa. L'helicòpter va xocar la grua i va estallar en una gran bola de foc que va caure al carrer sobre dos cotxes. Era hora i al carrer hi havia molta gent. Però només va haver dos morts i nou ferits. Ja està. Molt bé, com van passar aquestes fotos? Era l'escena de l'accident. Ah, molt bé, i l'altre? Aquí era un rumor. Molt bé, Àlex.